No sabeu el que és anar a treballar i sentir l'angoixa de si tindrem o no els EPIs, de si algun company ha caigut, de si seré jo la següent. Hem patit la manca d'informació i de material de protecció. Hem viscut en la incertesa. Molta gent ha mort sola, d'altres inclús podrien haver tingut una oportunitat. Hem tingut por i hem patit, però ens hi hem deixat la pell. I tot i que el dolor ens ha superat, hem après a compartir-lo fent pinya més que mai. Si no hagués estat pels companys, això hauria estat insuportable. Sovint ens preguntàvem on havia quedat la humanitat en els protocols per acompanyar els pacients a morir, on quedava el dol de les famílies. Ens han faltat eines per donar males notícies, sensibilitat en el lideratge, que entenguessin què ens passava. La por se'ns ha agafat dins, però tot i així no ens hem aturat. Però què és la por? Com la gestionem quan es fa tan present a les nostres vides?